Quan jo era jove, gairebé totes les cuines dels restaurants que vaig veure eren un mareig. Eren brutes, plenes de deixalles i de residus de peixos i d'animals domèstics. Els cuiners i ajudants eren impresentables. De vegades, en els establiments amb pretensions, els cuiners portaven unes robes que havien estat blanques i uns cilindres de roba al cap altíssims. Els seus ajudants semblaven escapats de la presó. Seria un capritx que jo afirmés ara que, d'una cuina deixada de la mà de Déu, no en pot sortir un plat ben cuinat. Com també seria de boig afirmar que d'una cuina netíssima, com si fos un despatx reial, tots els plats són de primera qualitat. El que vull dir és que les cuines han de ser netes. Quan jo era jove, coma,
gairebé totes les cuines dels restaurants. Gairebé totes les cuines dels restaurants. Que vaig veure eren un mareig. Que vaig veure eren un mareig. Punt i seguit. Eren brutes, plenes de deixalles. Eren brutes, plenes de deixalles. I de residus de peixos d'animals i d'animals domèstics. De residus de peixos i d'animals domèstics. I de residus de peixos i d'animals domèstics. Punt i seguit. Els cuiners i ajudants eren impresentables. Els cuiners i ajudants eren impresentables. Punt i a part. De vegades, en els establiments amb pretensions, els cuiners portaven unes robes. Els cuiners portaven unes robes que havien estat blanques, i uns cilindres de roba al cap altíssims. I uns cilindres de roba al cap altíssims. Punt i seguit. Els seus ajudants semblaven escapats de la presó. Els seus ajudants semblaven escapats de la presó. Punt i seguit. Seria un capritx que jo afirmés ara que... Seria un capritx que jo afirmés ara que... Que jo afirmés ara que... Deixada de la mà de Déu, d'una cuina deixada de la mà de Déu,
no en pot sortir un plat ben cuinat. No en pot sortir un plat ben cuinat. Punt i coma. Com també seria de boig, com també seria de boig, que d'una cuina netíssima, afirmar que d'una cuina netíssima, com si fos un despatx reial, com si fos un despatx reial, tots els plats són de primera qualitat. Tots els plats són de primera qualitat. Punt i seguit. El que vull dir, coma, el que vull dir, coma, és que les cuines han de ser netes. És que les cuines han de ser netes. Punt i final. Ara el repetiré per a repassar-lo o per el que s'hagi deixat alguna coseta. Quan jo era jove, coma, gairebé totes les cuines dels restaurants que vaig veure eren un mareig. Punt i seguit. Eren brutes, coma, plenes de deixalles i de peixos i d'animals domèstics. Punt i seguit. Els cuiners i ajudants eren impresentables. Punt i a part. De vegades, coma, en els establiments amb pretensions, coma, els cuiners portaven unes robes que havien estat blanques i uns cilindres de roba al cap altíssims. Punt i seguit. Els seus ajudants semblaven escapats de la presó. Punt i seguit. Seria un capritx afirmés ara que, coma, d'una cuina deixada de la mà de Déu, coma, no en pot sortir un plat ben cuinat. Punt i coma. Com també seria de boig afirmar que d'una cuina netíssima com si fos un despatx reial, tots els plats són de primera qualitat. Punt i seguit. El que vull dir, coma, és que les cuines han de ser netes. Punt i final.